Mig any després de commemorar els 125 anys de Gitanes de Santa Eulàlia, la colla va tornar a organitzar un acte d'alçada. Va ser la segona trobada infantil de colles de gitanes del Vallès Oriental, que recollia el testimoni que l'any passat va deixar a Canovelles. La jornada va incloure el Ball de Gitanes com a ingredient principal. Tot i això, també hi va haver temps per diverses exposicions sobre la cultura de la pau, amb una sardana inclosa, i per a la presentació de l'auca del Ball de Gitanes del Vallès Oriental, la primera que ens té constància. El Ball de Gitanes del Vallès ja té la seva auca, gràcies a l'activitat que la colla de Santa Eulàlia va impulsar per preparar la segona trobada infantil de gitanes de la comarca. A partir d'un taller al que es van presentar 105 dibuixos i els seus corresponents rodolins, es va elaborar aquesta auca, que es va presentar en la jornada que va tenir lloc dissabte al pavelló municipal. L'escriptor d'auca, Joan Vilamala, ha corregit i arranjat els textos, mentre que el santaeulalienc Cristòfol Marín ha acabat de donar forma als dibuixos. Tot plegat amb 24 vinyetes i rodolins. Tot i això, el plat fort de la diada van ser els balls. Uns 130 nens i nenes de 3 a 13 anys de Lliçà d'Amunt, l'Ametlla del Vallès i Santa Eulàlia, acompanyats per l'orquestra de Lliçà, van dansar damunt del parquet del pavelló. En total, 35 balls corresponents a 7 grups i gairebé 2 hores d'espectacle davant d'un nombrós públic. Avui hem fet la segona trobada de colles infantils dels veïns de Santa Eulàlia, i la festa l'hem començat que cada poble ha ballat els seus balls que portava preparats. Quan han acabat hem fet el ball de cintes tot plegats, després els nois i noies que han fet el taller de sardanes ens han ballat la sardana de la Pau i ara estan veient un audiovisual i per acabar hi haurà un espectacle de pal. En una d'aquestes van participar-hi diverses ONGs amb representació a Santa Eulàlia. Tot plegat, una iniciativa que dissabte va reunir el Ball de Gitanes dels nens i nenes amb la cultura de la pau, en un dia que commemorava el Dia Internacional per a l'erradicació del treball infantil. Un dia abans, l'Espai Polivalent de la Fàbrica va acollir una vintena de persones que van seguir una de les darreres conferències del col·lectiu de promoció cultural El Ganxo.